Un any més, les Palmes i els Palmons han omplert el centre de Cardedeu. Molts nens i nenes, acompanyats de les seves famílies, han assistit a la benedicció de la Palma i del Llorer. Hi havia qui per això donava altres usos als palmons i a les palmes. Després de la benedicció, algunes famílies han decidit quedar-se pel centre del poble a fer el vermut o a dinar. I això de retruc ha afavorit el sector de la restauració, ja que molts bars i restaurants han tingut les taules ben plenes.